El que llegiré és un versot que no té res a veure amb els pastorets, amb els dimonis dels pastorets. És dels diables. Es va llegir a Vilafranca, deu fer uns 80 anys. Llucifer, jo sóc el diable primer, de l'infern en sóc vingut. Encara no fa 3 dies hi havia un foc etern, que no cremava sinó alzina. De notaris i advocats n'hi havia bones piles, de revenedors de blat, cada dia n'hi fan cap. He voltat pel Penedès, he passat per les cabanyes, de cabrons encara n'he deixat, les banyes porten cobertes. Algun dia es descobriran, sense demanar llicència, d'aquell home que és tan gran. Ara farem grossa festa, tenim trons, bé en podem fer. Visca la corona de la diablesa i visca la tiara del gran Llucifer. El Llucifer de l'Arboç portava tiara, la tiara és del cabano, Llucifer, vingui trons i carretilles, que pel foc ja aniran bé.